Hola, què tal? Anem a fer un vídeo de la sèrie de Docker. En este cas el que anem a fer és la connexió entre dos contenidors de Docker, de PHP MyAdmin i de MySQL. En este cas el que farem és, en una mateixa màquina anfitriona, crearem una xarxa virtual i posarem estos dos contenidors en la xarxa de tal manera que van a poder veure's i comunicar-se. Sense més, anem allà. El primer que fem és assegurar-nos amb la comanda de Docker recursiva que no hi ha cap contenidor en marxa. Farem stop i també farem rm, faig els dos alhora i ja està. Anem a credencials i bueno, Docker que crida a Docker. Ara faig el ps menjar i bé, comprovarem que no tenim cap contenidor corrent en aquest moment en el sistema. Bé, pues anem allà. Creem la xarxa. És Docker, així ho veiem, Docker Network Create, li direm una xarxa. Ara anem a pel primer contenidor que els agafarem del Docker Hub. Aneu al Docker Hub, està la documentació, en aquest cas és el PHP MyAdmin. PHP MyAdmin és este contenidor, està perfectament documentat. El copiem, peguem la comanda, deixaré tota aquesta xuleta en la descripció del vídeo. En aquest cas el que farem és l'executarem com a -d, el nom és un PHP MyAdmin i així el que veiem és que diem que està en network una xarxa. Este contenidor, diguem que el crearem en esta xarxa, lligat a esta xarxa. També una variable d'entorn, pmahost, que és un MySQL. Este serà el nom de l'altre contenidor, del de MySQL. Clar, per a que puguen estar lligats realment i puga realment el PHP MyAdmin connectar-se a una base de dades que estiga corrent en el contenidor de MySQL. Tenim que configurar aquesta variable d'entorn i el que queda és el port, eixirem pel 8088 internament el 80. Així veiem en un Docker ps menjar com efectivament està corrent el contenidor que es diu un PHP MyAdmin i és pel port 8080. Bé, anem a per l'altre, que és el contenidor de MySQL. Igual, documentació oficial de MySQL en el Docker Hub, el nom un MySQL en la xarxa, una xarxa, variable d'entorn, la contrasenya de root, posarem 1, 2, 3, 4 i res, simplement l'hem llançat i així tenim els nostres dos contenidors, així tenim l'altre, l'altre, un MySQL. Ja en tenim dos. Ara el que farem és executar amb un exe per a entrar en una consola d'administració de MySQL. Entrarem dins del contenidor del MySQL. I li posem de passo el password 1, 2, 3, 4. Ja estem dins. Executarem aquestes comandes MySQL, crearem una base de dades. Anem a fer una base de dades de cotxes. Crearem cotxes, use cotxes. Així està. Tot perfecte. I anem a crear la taula. I, bueno,
posarem marca, model i combustible per a cada cotxe, així està, i ara insertarem una càrrega de prova, Toyota, Volkswagen, Tesla, 3 cotxes, així està. Deixarem la descripció, tota la xuleta. I ara simplement anem a veure com ha quedat i veurem la base de dades. Així està, perfecte, ens ha quedat perfecte, d'acord? Bé, bueno, fins així, eixim de la consola, i ara tot està funcionant realment, i estem eixint per el port 80-80. Per tant, només ens quedaria anar així al navegador, localhost 8080, i així hem entrat, contrasenya, root, contrasenya 1234, este és el PHP MyAdmin, l'hem descarregat, és el contenidor del Docker Hub oficial, i efectivament així tenim el PHP MyAdmin i podem veure així la base de dades cotxes, si tenim la base de dades cotxes, i la taula, així, cotxes, que així ho veiem perfectament que tot està correcte i que funciona perfectament. Doncs fins així el vídeo.